Passem a l'últim ponent, el doctor Albert Ruda, que farà l'aproximació més acadèmica des del punt de vista del dret civil. Bé, doncs, bona tarda, moltes gràcies. Em sumo a l'agraïment al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i al director general per la seva amable invitació per intervenir en aquesta jornada. Òbviament, doncs, soc l'últim en parlar i, com se sol dir habitualment en aquestes situacions, doncs, ser l'últim té avantatges i inconvenients. I un inconvenient o un avantatge, no ho sé, en aquest cas, tenint en compte que estem parlant d'últimes voluntats, de voluntats digitals i també de la mort digital, bé, jo intentaré que aquestes paraules meves siguin a moda d'epíleg i no d'epitafi, perquè aquest projecte de llei, doncs, comença tot just ara la seva tramitació parlamentària, no? Bé, òbviament també moltes coses ja s'han dit, a mi em van demanar, doncs, com s'ha apuntat, una perspectiva més acadèmica, i per contextualitzar una mica, doncs, la meva intervenció, referiré només ràpidament que el text, doncs, va passar per la secció d'harmonització de la qual formo part i que està presidida pel senyor Joan Carles Oller, i en allà, doncs, vam examinar ja aquest text, com s'ha comentat, però que era un text molt sòlid, molt treballat i en el que realment, doncs, hi havia molt poques coses a canviar, tot i que sí que s'hi van fer una sèrie de canvis, però les grans idees o la gran concepció que hi havia al darrere, doncs, més o menys va continuar igual. Així doncs, com a professor, com a acadèmic, doncs, jo em centraré en alguns dels aspectes que penso que potser no s'han comentat encara i que a mi em criden més l'atenció, i em centraré també en algunes qüestions que no acaben d'estar en el projecte de llei, és a dir, no em limitaré només en el projecte de llei, sinó que intentaré també apuntar alguns aspectes que potser s'haurien de tenir en compte en el futur. Es tracta, sens dubte, doncs, d'un primer pas molt important, però que, com també s'ha apuntat, ho ha dit el conseller aquest matí, no esgota aquesta matèria, que és molt canviant i molt dinàmica. Vull reconèixer sobretot la gran valentia i la dificultat de la tasca que s'ha proposat aquí el legislador, i per tant el coratge del govern català en atacar, en encarar aquest tema, atès que és un tema extremadament complicat. Hem vist ja moltes de les implicacions que té des del punt de vista jurídic, des del punt de vista competencial, successions, família, etc. Per tant, és un tema enormement dificultós. I si sempre es diu, doncs, que el dret, que la llei, doncs, va darrere de la societat, doncs, en aquest cas encara aquest endarreriment és més gran, perquè la societat en aquest aspecte tecnològic es mou molt ràpidament i, per tant, el legislador, que no es caracteritza habitualment per la seva agilitat, doncs, té dificultats per atrapar la realitat social. Tinguem en compte només algunes dades per mirar de contextualitzar això que estic apuntant. Quan parlem de la mort digital, fent alguns càlculs, buscant la informació de què es disposa per internet, doncs, aproximadament cada any moren al món més de 50 milions de persones, uns 55-56 milions de persones, és a dir, cada dia moren aproximadament unes 150.000 persones. Això vol dir que, si jo he fet bé els càlculs, cada segon, o mor una persona, més ben dit, cada 1,7 segons. Això vol dir que des del moment en què jo he començat a parlar fins ara, doncs, ja n'han mort d'uns quants, molts dels quals probablement tenien perfils a internet. De mitjana, cada persona que està activa a internet té entre 5 i 6 comptes a xarxes socials. Per tant, en conjunt estem parlant d'una temàtica que té una importància pràctica enorme. El nombre de comptes a internet, el nombre d'actius digitals que es veuen afectats per aquesta legislació és potencialment molt considerable. Per posar el cas de Facebook, que tothom coneix, Facebook té actualment, segons s'estima, uns 30 milions de perfils de gent morta. Com encarem aquests morts digitals, aquests zombis d'internet? Com a juristes ens hem de plantejar les alternatives que té el legislador. Òbviament, sempre hi ha una alternativa, que és no fer res. L'alternativa zero, que diuen els tècnics, no? I aquí hi ha experts en polítiques públiques que em podran corregir si m'equivoco, no? Podríem no fer res, abstenir-nos i deixar que la realitat social segueixi el seu curs. Però és raonable això?
és raonable deixar que vagin proliferant aquests perfils de difunts que ningú no sap si estan vius o no i que de tant en tant t'envien invitacions i et feliciten i es fan fotos amb tu i es recorden que fa un any van estar amb tu, etc, etc. És raonable això quan els nostres veïns francesos i quan països doncs, molt desenvolupats com els Estats Units s'ho estan plantejant i ho estan regulant, com ha explicat el professor Cerrillo. A més, doncs, és evident, no cal insistir en això, que l'aspecte digital cada cop té més importància en les nostres vides. No? Tot el primer bloc ha estat centrat en aquests aspectes. Per tant, em sembla inexcusable, és ja inajornable que el legislador s'ocupi d'això i per això crec que és molt important destacar l'esforç, la valentia i l'oportunitat d'aquesta iniciativa legislativa catalana per regular aquest tema i aquesta importància es demostra doncs, per l'interès mediàtic que ha generat i també per la celebració d'aquesta jornada, entre altres coses. No? Efectivament, com també ha apuntat el senyor Uller, es tracta d'un text que és pioner. S'ha dit en alguna ocasió que és un text afrancesat, que té una influència molt marcada del dret francès. Jo no sé si estaria d'acord amb aquesta afirmació. Crec que és un text que té un perfil propi, té una configuració pròpia, no és gens seguidista del model francès. El doctor Cerrillo doncs, també ha explicat quines són les diferències, no? L'enfocament del dret francès en la protecció de dades, que és un aspecte del qual no ens ocuparem aquí, sobre el qual després ja diré alguna cosa més. El text francès és un text molt més ampli, és un text que s'ocupa de la République numérique, no? De la República digital, un aspecte prou interessant aquest de la República, ens el podem plantejar en un altre sentit, per tant engloba molts altres temes que no es limiten al que regulen les voluntats digitals. I una altra cosa que cal tenir en compte és, penso, l'aspecte transnacional, transnacional, internacional, de tota aquesta problemàtica. Els nostres comptes els tenim, doncs no els tenim generalment aquí. Jo vinc de Girona, jo no tinc els meus comptes en un servidor de Girona, no? Igual els tinc a Estats Units, o estan a Singapur, o estan a vés a saber on, no? Quan compres alguna cosa en una llibreria d'internet o quan compres doncs, rentavaixelles en aquesta llibreria d'internet, no? O qualsevol altra cosa, on s'està fent el contracte. Per tant, òbviament aquí hi ha una implicació internacional, haurem de veure com s'articula això a la pràctica, perquè aquí hi haurà temes de determinació de la llei aplicable a la successió, què passa quan s'ha nomenat un marmessor, què passa quan les voluntats digitals les ha de complir un apoderat, etc. És a dir, hi haurà uns temes sobre els quals jo ara no entraré, però que haurem d'estar molt amatents per veure com es desenvolupen a la pràctica. S'ha dit també que hi ha hagut un precedent molt important de regulació als Estats Units. Als Estats Units, ho ha referit el doctor Cerrillo, doncs hi ha hagut una proposta molt interessant, molt sòlida i treballada també, de l'anomenada Uniform Law Commission, una comissió que treballa per fer un dret uniforme als Estats Units. Pensem que són molts estats, cadascun amb el seu dret, i per tant es tracta d'apropar-los i d'uniformitzar-los en la mesura del possible. I aquest instrument que ha aprovat aquesta comissió, la Uniform Fiduciary Access to Digital Assets Act, o UFADA, com em referiré jo a continuació, doncs ja està començant a influir en els drets europeus. Ja hi ha professors a tota Europa que estan plantejant, s'estan discutint si s'ha d'incorporar la UFADA, aquesta proposta americana o no, en els seus drets. No fa gaire, en l'Institut Europeu de Dret, l'European Law Institute, que té seu a Viena, del qual formo part, vam estar precisament discutint si havíem d'utilitzar la UFADA, aquest text americà, com un model per al dret europeu. Jo penso que bé, és un debat que es pot fer, es pot seguir fent, però que probablement ara estem afegint un altre element de debat, que és el text català. El text català penso que serà, sempre és difícil pronunciar-se sobre el futur, no? però penso que té molts de números per ser molt influent en aquest context europeu. I si més no, en el context territorial espanyol és bastant probable que serveixi com un model amb independència de si Catalunya, doncs, quan arriba aquest moment, encara en forma part o no.
Bé, s'ha de tenir en compte respecte d'això que, òbviament, no tots els elements del dret americà, que és un model diferent, es poden traslladar in toto o mimèticament en el dret del nostre país. El dret americà, doncs, és un dret que pertany al que s'anomena una família jurídica diferent, és la família de l'anomenat common law, té un poder molt important al jutge, hi ha unes figures que aquí no tenim, com el trust. És precisament aquesta figura del trust la que explica alguns dels problemes pels quals s'ha hagut de regular això als Estats Units. Als Estats Units, típicament, la situació que es dona és que una persona vol tenir cura dels patrimonis d'algú que s'ha mort o que està en una situació en què no es pot governar a si mateix, i aleshores aquesta persona que en vol tenir cura, l'anomenat trustee, té dificultats per fer-ho, té dificultats per accedir en els béns digitals i algú li ha de donar accés. Després comentaré una situació molt sagnant en què això es va plantejar i com acabar. Això no s'està plantejant exactament igual a casa nostra. A casa nostra més aviat ho enfoquem des del punt de vista de permetre que algú nomeni a una altra persona perquè tingui cura. És a dir, l'aspecte d'apoderar o nomenar un executor, una persona que pugui fer aquesta gestió de manera expressa. Bé, si ens centrem ara una mica més en el text del projecte de llei català, podem destacar diverses notes. Jo penso que és un text molt ampli, molt ambiciós, malgrat que, òbviament, com he dit, és més limitat que el text francès, pel que fa al seu abast. Doncs sí que és molt ambiciós, conté uns conceptes que són molt amplis, que haurem de veure com s'interpreten a la pràctica. Parla, per exemple, de voluntats digitals, comptes digitals, prestadors de serveis digitals, entorns digitals, comptes actius, arxius digitals, són tots ells conceptes que no estan definits. I probablement a la pràctica podran donar lloc a alguna litigiositat. Hi haurà ocasions en què algú discuteixi si allò és o no un compte digital, si allò és o no un actiu digital o si aquell compte estava actiu o no. I per tant són aspectes que o bé defineix el legislador o bé definim en un reglament que desenvolupi la futura llei, o bé haurem de veure com els tribunals els van acotant i perfilant. Posem un exemple. Doncs el projecte de llei parla de la prestació de serveis digitals i tots pensem de seguida en el Facebook, no? Facebook o Twitter o coses per l'estil. Però hi ha molts de serveis que no són Facebook, que són serveis d'altre tipus i que són digitals. Quants de vostès tenen televisió digital a casa? És un servei digital en el sentit de la llei? Si interpretem servei digital lato sensu, doncs també la televisió digital entraria dins de l'àmbit d'aplicació de la llei, però és això el que es pretén? Voluntats digitals és, com m'he apuntat, un concepte també molt ampli. Voluntats digitals no només inclou les voluntats per causa de mort o mortis causa, com diem normalment amb l'expressió llatina, sinó que també inclou, com ha explicat el senyor Uller, el cas del poder en previsió de pèrdua de capacitat de manera sobrevinguda. Al meu entendre, doncs, amb molt d'encert. Pel que fa al supòsit de mort, i jo coincideixo totalment, és una cosa que també ja s'hauria pogut fer amb el dret anterior. Això és inqüestionable, però, com s'ha dit, el valor didàctic d'aquesta norma és molt important. Penso que aquí el legislador desenvolupa un aspecte no només d'ordenar la realitat, sinó també de llançar un missatge a la societat perquè prengui consciència de les possibilitats que existeixin, també dels riscos que hi ha si no nomenes aquests apoderats o aquests marmessors o executors de les teves voluntats digitals. El projecte de llei català diu que aquestes voluntats digitals s'hauran d'inscriure en un registre. Però no diu què passa si no s'inscriu. Si no s'han inscrit, aleshores ens haurem de plantejar si aquestes voluntats digitals se'ls hi dona o no algun valor. Si els hi donem algun valor, quin valor tindran? L'opció de fer un registre públic, a mi em sembla molt vàlida, és perfectament vàlida. Penso que donarà molta confiança als usuaris per la seguretat que implica. En aquest punt, a més, el text català sí que coincideix amb la llei francesa, que permet, doncs, que aquestes entitats que ha esmentat el doctor Cerrillo, doncs, puguin recollir aquestes voluntats digitals, però sempre amb la condició que estiguin certificades i que, a més, hi hagi el registre corresponent. I això evitarà problemes de prova i, per tant, molta litigiositat.
Bé, anava a comentar el tema dels subjectes, que òbviament sí, s'ha apuntat, ho ha apuntat també el doctor Peguera, és un tema que s'haurà d'atacar en el futur. Els usuaris, els potencials usuaris de la llei es preguntaran no només aquests, o no principalment aquests aspectes tècnics que comentem aquí en aquesta part més jurídica, sinó també altres qüestions. Qüestions potser molt més pedestres, no? La gent es preguntarà quan em costarà fer unes voluntats digitals. Tot això està molt bé, però quan em costarà? Quan costa això? Quin és el preu, no? És a dir, hi ha una certa incertesa sobre quina serà la rebuda pràctica d'aquestes voluntats digitals. I si et toca ser marmessor, si et toca ser executor, si et nomenen, pots dir que no? És un contracte, això? Pots dir, no, és que jo, escolti, a mi no em demani que vagi a Facebook a demanar l'anul·lació d'un perfil perquè no, jo no sé ni què és, no? Si tota aquesta gestió digital implica algun cost, si resulta que una pàgina web et demana que enviïs un certificat de defunció per correu certificat amb acus de rebuda i adoptar no sé quants passos, això implica unes despeses, qui les suportarà, aquestes despeses? Són despeses que es puguin imputar a l'herència? En el cas de l'hereu, les haurà de pagar l'hereu a càrrec de l'herència, però en el cas de les voluntats digitals que no són mortis causa, quan tu apoderes algú, aquest apoderat, doncs tindrà unes despeses també. Això ens ho haurem de plantejar probablement en algun moment. Si algú ha de prestar el que s'anomena el deure d'aliments, si algú ha d'alimentar un altre perquè per la situació en què es troba, familiar, etc., té aquest deure respecte d'una altra persona, el dret d'aliments configurat a casa nostra ens implica també el deure d'assumir les despeses d'enterrament, per exemple, no? També les despeses de l'enterrament digital, si em suposo unes despeses, hauré de pagar-les també perquè sóc l'alimentant d'aquella persona. Són temes que apunto i que podrien ser potser objecte de desenvolupament en el reglament, no? No cal que estiguin a la llei, però es poden plantejar en algun moment. El projecte català penso que és molt, molt interessant que deixi prou marge com perquè es vagin fent algunes coses que ja s'estan fent a la pràctica. Per exemple, doncs hi ha pàgines a internet que tu els hi pots demanar que quan et moris enviïn un missatge als teus coneguts o a persones que tu els hi diguis. Doncs el projecte català permetria fer això, no exclou aquesta possibilitat. Li dones les instruccions adients en l'apoderat o en l'executor i, per tant, es podria fer. Pot ser una llista de persones a les quals es comuniqui que existeixen aquestes voluntats digitals, és a dir, que sàpiguen que tu has fet aquelles voluntats digitals perquè quan arribi l'hora de la teva mort, doncs que estiguin informats. No? Semblantment, crec que es podria preveure que també es comuniqui aquesta mort a altres persones. Digue-li a fulanito que... En alguns països, per exemple a Holanda, que sembla que està molt desenvolupat en aquest sentit, pots crear el que s'anomena un clauer digital. És a dir, poses totes les teves claus en un pendrive, no? En una clau d'aquestes USB, i aleshores la diposites en algun lloc, que no necessàriament és un notari, pot ser una empresa privada del tipus que sigui, de vegades són empreses asseguradores, i en el moment de la teva mort doncs, l'apoderat o el marmessor, l'hereu digital, pren possessió d'aquella clau i aleshores va pàgina per pàgina fent servir les claus corresponents. Però això a ningú se li escapa que té també inconvenients, no? Perquè les claus o les contrasenyes poden canviar. Pot ser molt farragós haver d'anar amb aquell llapis de memòria. Què passa si el perds? No? Què passa si es fa malbé? I en aquest sentit, l'opció del registre català crec que és molt més convenient i segura. També és molt interessant, seguint amb l'exemple holandès, que aquí es preveu una mena de testament digital en un sentit molt ampli, és a dir, que no es limita, com es fa en molts països, només a les xarxes socials, sinó que inclou doncs, altres tipus d'actius social, d'actius, diguéssim, digitals a internet, etc. No? Respecte de la forma, en part ja s'ha comentat, en teoria o en abstracte es pot ser molt flexible amb això, es podria permetre doncs, que les voluntats digitals s'expressessin en formats molt diferents, el poder notarial, el testament tradicional, en el cas dels Estats Units, doncs, en el document que constitueix el trust.
la llei o la futura llei, el projecte de llei, pressuposa que aquesta designació és sempre voluntària, però potser ens podríem preguntar si un jutge podria també nomenar un executor. És a dir, si no s'ha escollit la persona, ho podria fer un jutge? Si fos necessari accedir a uns continguts digitals, podria el jutge designar una persona concreta perquè ho fes? El tema de l'objecte. El tema de l'objecte penso que està també molt ben tractat en el projecte de llei. No? L'objecte digital és molt variat, inclou doncs, una panòplia de coses molt diferents, no? Xarxes socials, comptes de correu electrònic, música, vídeo, objectes que pots tenir en un joc, no? L'espasa del joc de guerra amb el qual doncs, m'entretinc estones perdudes i que val molt més que potser la meva moto o el meu ordinador mateix, però ens podem plantejar si té sentit tractar tots aquests actius o tots aquests béns de la mateixa manera. El correu electrònic, concretament, és un recurs molt diferent dels altres, on hi ha implicacions d'intimitat i de protecció de dades. No? Per anar acabant, un cop que el marmessor, que l'executor digital té accés en els recursos digitals, què pot fer amb ells? Li donem doncs, unes facultats perquè accedeixi, perquè els gestioni. La llei esmenta doncs, que pugui demanar la cancel·lació, pot obtenir-ne una còpia. Però i si el document de voluntats digitals no ha especificat clarament què pot fer aquella persona? Simplement diu, jo nomeno aquell senyor perquè em gestioni la meva existència ultraterrena a internet, no? Sí, però en quin sentit? Què podrà fer? Quin seria el paquet de facultats per defecte? La llei n'esmenta algunes a tall exemplificatiu, però i si no s'ha dit exactament què pot fer? Li donarem un contingut natural, un contingut que per defecte podria tenir? I si hi ha instruccions que no pot complir? I si resulta que a l'hora de complir es troba doncs, amb consideracions de dades de caràcter personal, no del difunt, que ja no està protegit, com ha explicat molt bé el doctor Cerrillo, sinó d'altres persones. I potser dades de menors o dades de contingut sensible. No? Què passarà amb aquells serveis digitals que no prevegin aquesta possibilitat? Penso que aquí hi ha una de les grans utilitats de la llei, que és permetre en aquelles pàgines web que no han previst aquesta possibilitat que pugui presentar-se algú un bon dia i dir, miri, és que jo sóc l'executor, sóc el marmessor, sóc el successor digital d'aquella persona. El cas de Yahoo és molt clar. Als Estats Units hi ha hagut molts problemes amb Yahoo perquè Yahoo es tancava en banda i deia, no, a mi l'únic que em poden demanar és que tanqui un compte digital. Si em demostren que ha mort, jo el tanco, però no faré res més. Aleshores es va plantejar un cas d'un noi de 15 anys doncs, que es va suïcidar per raons doncs, que ningú coneixia. En fi, va deixar la família destrossada, els pares estaven com tothom pot imaginar, doncs, destrossats, però els pares no volien que es tanquessin els comptes d'internet. Què volen els pares en una situació així? El que volen és accedir als comptes per veure amb qui es relacionava el seu fill, qui és l'última persona amb la qual va parlar, què es van intercanviar, quins problemes podia estar travessant el seu fill, per poder, com a mínim, trobar una explicació en aquesta mort tan tràgica. No? Doncs bé, això no era possible, perquè les condicions generals de Yahoo ho impedien. Des d'aquest punt de vista, si ho comparem amb el text català, això es podria solucionar. Amb aquest projecte de llei, o quan sigui llei, podríem anar a Yahoo i dir, no, escolti, és que jo estic facultat i li demano que conservi això durant un temps o com a mínim que em faci una còpia perquè després jo ho pugui examinar i pugui buscar aquestes respostes que m'interessen. En definitiva, i acabo, es tracta d'un terreny que està ple d'incerteses. Entrem, com ha dit el director general al matí, en un terreny ignot, en bona mesura, però sense dubte el projecte de llei català resoldrà
algunes d'aquestes incerteses i pot resoldre molts problemes que es plantegen a la pràctica. No tots, certament, no és exigible d'una iniciativa pionera com aquesta que esgoti tots els, que resolgui tots els problemes imaginables, però crec que sí que resol els, alguns dels més importants, i la valoració global o de conjunt no pot ser sinó positiva. En particular, doncs, aquest projecte de llei penso que compleix amb aquell mínim que ara ja no hi són, però que l'Ernest Benach i el Miquel Puello havien assenyalat en el seu llibre de l'any 2002, que era el contingut mínim que pensaven que tota iniciativa legislativa sobre aquest tema havia de tractar, que eren que poguessis fer un reset, que poguessis dir, doncs, vull que es canceli tot, vull que s'esborri tota la meva presència digital, la possibilitat d'anomenar un hereu, un executor, un marmessor digital, que es pugui fer servir el testament digital per demanar, doncs, l'eliminació d'aquests perfils, i que es pugui obtenir una còpia física amb suport digital de tots els béns digitals, com si fos una mena d'urna amb les cendres digitals del difunt. Moltes gràcies.